El govern de les Illes Balears ha donat instrucció des del minut que hem conegut que la trama corrupta va aconseguir un contracte de mascareta de 3,7 milions d'euros. Quan vàrem saber informacions addicionals que implicaven altres empreses de la trama corrupta, vàrem ampliar aquesta investigació amb una auditoria que es va obrir a CIPSALUT de fins a 11 milions d'euros. Ara anem coneguent més informació i per tant se va ampliant aquest ventall de possibilitats de que la trama corrupta hagués trobat més resquicis pressupostaris la passada legislatura per entrar i aconseguir contractes i per tant, si me permeten la paraula, robar del pressupost i per tant des dels ciutadans de les Illes Balears en aquestes illes. Per tant, no és una instrucció que se digui dat avui, no, fa molt temps que hem donat aquesta instrucció perquè, evidentment, com no pot ser d'altra forma, s'arribaran fins a les darreres conseqüències. No hi haurà ni un sol contracte que tinga alguna sospita que no sigui auditat i siga acreditat que està perfecte o no hi està.